estètica que rebem, principalment les dones. Aquest acte s'emmarcava en la campanya Això també és violència de gènere, amb la que preteníem transmetre la nostra crítica al discurs institucional de què es considerava i què no violència de gènere. Aquesta pressió, exercida de manera estructural, promou l'obsessió per l'estètica fomentada des de la indústria de la imatge, sustentant, així, el rol tradicional patriarcal que situa les dones en una posició d'objectes de contemplació. L'acció, que s'havia de dur a terme davant del Berska, es va convertir en una escena dantesca. Amb la performance ja començada, van aparèixer un parell de cotxes de la Guàrdia Urbana, aturant l'acte i requisant amb un elegant que no havien sol·licitat permís d'ocupació de la via pública. La seva resposta a la indignació de les persones que estaven a l'acte va ser burlesca i va acabar amb tres activistes dins d'un portal, davant la consternació de tots aquells i aquelles que ho presenciaren des de l'altre cantó del vidre. El Santi, la Laia i el Diego van ser apallissades, insultades i vexades, a més de fer desaparèixer proves d'aquests fets que contenia la càmera d'una de les persones agredides. Aquest va ser un dia llarg de preguntes i reclamacions, de preocupació per les nostres companyes i de ràbia davant la violència gratuïta amb què la Guàrdia Urbana havia actuat. Finalment, els propers 9 i 10 de novembre tindrà lloc el judici, acabant així amb un llarg procés de 7 anys d'espera. A les 3 persones que van ser agredides dins del portal van ser acusades de desordre i atemptat a l'autoritat, pel qual els demanen 2 anys de presó. A més, l'Ajuntament de Tarragona es presenta al costat de la Fiscalia com part acusadora al procés contra les 3 activistes. Ara, elles també són parts demandants per les lesions que van patir. Cada 7 de gener, des d'aquell 2009, ens hem concentrat davant del lloc on va succeir aquesta situació, recordant el context de lluita que va dur a la repressió que van patir les nostres companyes i demanant el judici ens aclarissin els fets. Des de Cau de Lluna, des de l'esquerra independentista i des dels moviments socials, reivindiquem que es faci justícia i s'absolguin les 3 encausades i exigim que els agents del cos policial que van propiciar les agressions siguin jutjats. Continuarem denunciant aquestes agressions i teixint suport mutu dia a dia. Diguem prou a la impunitat policial. Allà hi ha repressió. Hi ha solidaritat. Moltes gràcies per venir una altra vegada a la manifestació convocada per l'Esquerra Independentista del Camp aquí a Reus, un altre 11 de setembre, una altra diada. A continuació, els companys i les companyes d'una banda de l'Avellana Roja de Reus, l'Assemblea de Joves, i l'altra d'Arran Valls, el company, el Jai Emilian, i el grup d'aquí de Reus, els Terra Ferma, continuaran amb l'acte. Els dos companys del meu darrere llegiran el manifest escrit de l'Esquerra Independentista del Camp, i el Jai Emilian farà un parlament i tancarem l'acte després de cantar Els Segadors com cada any amb una petita actuació musical del grup Terra Ferma, un grup local d'aquí que ens ha volgut acompanyar avui. Així que moltes gràcies a tothom una altra vegada i les companyes llegiran el manifest. Sí,
En aquests temps en què la voluntat de canvi es topa amb el mur del règim i el sistema capitalista, els països catalans afrontem algunes cruïlles decisives en el camí cap a la construcció d'una república independent, socialista i feminista. A sabem, no és ni serà un camí fàcil, senzill. En un costat trobem un estat de tradició franquista, que no dubta en tornar a les clavegueres i utilitzar un poder judicial, fet a mida per defensar el que tenim, atado, bien atado. A l'altre costat tenim que insisteix en la precaució i que no trencar res que faci perillar els seus privilegis. Però per això hi som. L'esquerra independentista farem de la independència un projecte de classe, perquè volem i necessitem canviar-ho tot. Serem l'accelerador i contrafort quan algú tingui dubtes. No ens arronsarem davant la repressió de l'Estat i ens mantindrem sense por, amb convicció, decisió i fermesa. L'objectiu d'aquest nou curs és bàsic: tensar des del carrer i les institucions per garantir que no hi hagi volta enrere en el procés iniciat a Catalunya que ha de desencadenar l'alliberament nacional i social dels països catalans. Cal potenciar el municipalisme com a motor del procés constituent català urgentment. La correlació de forces en molts ajuntaments facilita l'avenç del procés i entenem que els consistoris són el primer camp de batalla per la ruptura i de més proximitat a les classes populars. És necessari crear un híbrid entre institucions i carrer. Certament hi ha diverses entitats, plataformes i organitzacions que treballen per fer avançar el procés i eixamplar-lo. Tanmateix, l'independentisme popular no pot ser una comparsa a mercè dels partits. Ha d'esdevenir la punta de llança que exigeix, fiscalitza i avalua constantment el procés institucional i administratiu de ruptura. El simbolisme, els posicionaments polítics, públics i l'èpica tenen les cames molt curtes. Cal buscar fórmules per eixamplar el suport explícit i la participació del teixit associatiu al procés constituent. Moltes entitats i col·lectius de naturalesa diversa no s'han afegit encara al procés independentista. Quan diem entre totes tot, ho diem perquè considerem que nosaltres, les organitzacions, plataformes i entitats, és a dir, les classes populars organitzades, hem d'esdevenir el subjecte polític protagonista i central. Des de l'esquerra independentista assumim la responsabilitat de fer de nexe d'unió amb les lluites socials. Les organitzacions de llei esdevenim l'instrument imprescindible per tal de dotar amb contingut social la independència i, alhora, per apropar els col·lectius socials a la lluita d'alliberament nacional i per impulsar el procés constituent popular. Hem d'entendre que la realitat és clara: o monarquia espanyola o república catalana. O una Unió Europea que permet la lliure circulació de capital i de productes, però tanca les portes a qui fuig de les seves guerres i terrorisme que ells mateixos han generat, o República Catalana. Perquè Espanya, França i la Unió Europea són una presó de pobles i com que tal no hi ha reforma possible ni diàleg desitjable. Davant d'això, la Unitat Popular ha de continuar teixint el seu programa i la seva organització per superar la democràcia, per a fer avançar la ruptura i l'emancipació. Nosaltres, arreu dels països catalans, ho tenim clar. Amb l'autonomisme no hi ha futur, és una via morta. Sense desobediència no podrem exercir la nostra autodeterminació. Sense independència no hi podrà haver transformació social. Sense socialisme no serà possible la plena sobirania. Sense feminisme no serà possible eliminar les desigualtats. La nostra llibertat nacional no serà completa sense la construcció dels països catalans. Relliguem tot això i continuem construint al carrer, a la feina i a les institucions l'alternativa que no aglutini una majoria social de les classes populars dels països catalans. Cap a la independència, al socialisme i al feminisme. Visca Catalunya! Visca! Bona nit, gent del camp, bona diada, gent del llamp. Avui el poble ha inundat els carrers de Lleida, de Tarragona, de Berga, de Salt i de Barcelona, però també un cop més, i ja en van 14 de consecutius, també hem omplert els carrers de Reus amb el lema "Els països catalans",
desobeint per la independència. Tot just fa un any estàvem en aquesta mateixa plaça celebrant una diana que era l'inici d'una campanya electoral que havia d'esdevenir un plebiscit per poder iniciar el procés constituent català. Tot i demostrar de nou que la gran majoria de la ciutadania catalana està a favor de poder decidir el nostre futur com a poble a través de les urnes, el 48% dels vots de Junts pel Sí i la CUP davant del bloqueig de l'estat espanyol no van ser suficients per poder declarar unilateralment la independència d'aquest tros de país. Des del 27 de setembre fins a dia d'avui, els deures per a la gent que estan convençuts que només amb la independència podran tenir un futur millor han quedat clars. Per una banda, eixamplar la base social explícitament independentista per superar la barrera del 48%. I per altra, iniciar un procés unilateral d'independència a partir de la desobediència a la legalitat de l'estat espanyol. Tanmateix, això no ha estat fàcil. Ha passat gairebé un any des de les passades eleccions i seguint amb un discurs dominant de caràcter autonomista, encara sotmès a la lògica de l'Estat i que ocupia que el nostre poble no és d'altre que el dels països catalans. El 9 de novembre, l'esquerra independentista va presentar la declaració per l'inici d'un procés constituent al Parlament, una proposta per eixamplar aquesta base social de l'independentisme per garantir una majoria qualificada en un referèndum unilateral d'independència. Junts pel Sí va votar-hi a favor. Tanmateix, cap de les propostes socials per millorar la qualitat de la vida de les classes populars catalanes ha tirat endavant. Davant la prohibició de la llei contra la pobresa energètica per part del Tribunal Constitucional, el govern, en lloc d'aplicar-la unilateralment com s'havia compromès, l'ha tirat enrere i s'ha limitat a presentar un recurs en aquest tribunal que tots i totes sabem que no servirà per a res. Especialment greu quan la pròpia declaració del 9N deia que el Parlament i el govern de la Generalitat farien desobediència amb aquest tribunal inquisitorial i aquest òrgan polític del sistema judicial espanyol. Però no sols això, el mateix ha passat amb l'anomenada Llei Wert. Amb aquesta setmana que comença el curs escolar en una escola d'aquí Reus, el Col·legi Joan Rebull, a causa de que la consellera d'Ensenyament, Meritxell Ruiz, nata en aquesta ciutat, no ha desobeït aquesta llei, una classe sencera haurà de fer més hores de classe en castellà perquè una sola família es va queixar amb un òrgan judicial espanyol. I podríem ficar 3, 4 i 1.000 exemples més d'aquest incompliment d'acords i d'aquesta activitat passiva davant de l'Estat i aquesta actitud submisa. Com podem guanyar una majoria social a Catalunya quan el govern no opta per la desobediència davant de les prohibicions del Tribunal Constitucional d'aquelles lleis que han de servir per revertir totes les retallades i la dictadura neoliberal que patim els treballadors i les treballadores? El que hem vist durant aquest any a Catalunya bàsicament és l'agonia de Convergència, ara anomenats demòcrates, per enfortir el processisme i la utilització de tots els mitjans al seu abast per deslegitimar-nos i intentar subjugar-nos igual que han fet amb els seus socis de govern. Els seus socis de govern, Esquerra Republicana de Catalunya, que aprofitem aquí per preguntar si pensen fer un gest i posar en evidència d'una vegada que és Convergència qui està ficant el fre en aquest procés d'independència del nostre poble. Ja n'hi ha prou de tacticismes polítics, sigueu valentes, que el poble ho està reclamant. I enfront d'això ens trobem un problema greu, l'assimilació del discurs dominant que a base de ser repetit per la caverna mediàtica, tant l'espanyola com la que tenim aquí a casa, nosaltres no podem competir contra aquesta pressió mediàtica intentant jugar al seu joc, sinó que més enllà de la tribuna pública que tenim al Parlament, l'esquerra independentista, el més important és aprofundir la lluita carrer i la construcció del poder popular als nostres pobles i ciutats, perquè així és com l'esquerra independentista ens han guanyat i guanyem la referencialitat davant del poble treballador, demostrant que som els únics que no es tremolarà el pols per fer complir el mandat democràtic del passat 27 de setembre. Les successives eleccions municipals en què hem corregut ho demostren. El municipalisme, per la seva proximitat amb el poble i pel seu caràcter transformador i de ruptura, és l'única via per poder trencar amb el discurs hegemònic de les altes elites. Cal que involucrem cada cop a tota la gent que sou avui aquí, a que participeu, a que militeu, a que lluiteu en l'activisme social, cultural, polític i econòmic, per poder consolidar estructures de poder popular que permetin plantejar una batalla directa contra la gent de Convergència i les classes que governen i ens dominen en aquest tros de país, per evitar que la independència i el conseqüent procés constituent acabi sent una farsa perquè tot continua sent igual. Sota cap concepte podem córrer el risc d'oblidar-nos del pas sencer i afantar-nos de molles. Volem el pas sencer, que és la plena sobirania, el dret a viure en unes condicions dignes i a gaudir d'allò que produeix el nostre treball.
No ens conformem que havien una bandera per una altra, unes fronteres per una altra o un himne per una altra. Volem una sobirania real i completa. Una sobirania que passa per alliberar-nos de l'estat espanyol i francès. Trenquem amb el pacte constitucional del 78 que ens esquartera com a poble, els nega els nostres drets més elementals com a poble i classe i no ens garanteix una vida digna a tots els treballadors i treballadores dels països catalans. Alliberem-nos del capitalisme, perquè no només no permet una democràcia social ni econòmica, sinó ni tan sols política, perquè ja sabeu que avui qui mana són estructures com la Troika, com el Banc Mundial, com el Fons Monetari Internacional, que absolutament ningú d'aquí ha votat qui ha d'haver al capdavant d'aquestes institucions. I alliberem-nos del patriarcat, el patriarcat que és qui ens atorga, segons el nostre sexe quan naixem, la nostra funció dins d'aquesta societat per garantir el correcte funcionament d'aquest sistema capitalista. I això només ho podem fer apostant per allò que veritablement és cabdal, teixir la unitat popular. Ho podem fer als nostres llocs de treball. Aquests dies, i de major a nova concentració, hi ha la vaga dels treballadors de les càrniques a la comarca d'Osona. Uns sindicats que han posat sobre la taula com la patronal pacta amb els sindicats Comissions i UGT per abandonar els treballadors a la seva sort. Cal enfortir el Sindicat Nacional de Classe de Gènere. Els centres d'estudi, 28 estudiants i professors de la Universitat Autònoma s'enfronten a acusacions d'anys de presó per lluitar contra la mercantilització de l'estudi perquè la universitat no acabi sent un lloc on només hi puguin tornar els rics com en temps del franquisme. Igual com la lluita que fan els sindicats d'estudiants dels països catalans avui aquí presents. També ho hem de fer com usuaris dels serveis públics, amb els grups en defensa de la sanitat i l'educació pública. No podem permetre que allò que han conquerit amb les lluites populars retorni al capital. Per això, el dia 22 d'octubre, apunteu-vos-ho tots a l'agenda, cal anar a la manifestació de Tarragona en defensa de la sanitat pública i dir a aquesta gent de Santa Tecla que es dissolguin, que tornin els diners i que no en robin més la sanitat. També ho fem amb els casals i els ateneus, perquè són els fonaments de l'estructura de poder popular que construïm poble a poble i barri a barri. Aprofitem avui per felicitar la gent del casal popular, el Rebotín de Vilaseca, que han estat capaces d'iniciar aquest projecte fa sols uns mesos, tot i el caciquisme d'aquesta persona imputada per la justícia que s'anomena Josep Poblet. Una persona que va trucar a totes les immobiliàries de Vilaseca dient amb aquesta gent del casal no us llogueu un local, però finalment el local està llogat i està obert. També ho fem amb el moviment feminista, perquè davant de l'ofensiva patriarcal, el sorgiment de col·lectius feministes arreu dels països catalans han esdevingut la punta de llança d'una lluita que uneix el feminisme amb l'alliberament nacional i social. I un altre cop diem, com hem dit, al carrer Jesús, solidaritat amb les encausades del Carlsbergs de Tarragona, absolució, el novembre tots i totes davant dels jutjats assenyalar la policia local de Tarragona, aquells que van agredir les nostres companyes. I com no, també el moviment juvenil, la clau de volta per generar noves formades de lluitadors i de lluitadores que permetin avançar en el procés en el que estem. Són la primera força de xoc i de mobilització al carrer i són la base de les futures revoltes i sobretot de la present, de la que estan construint entre tots i totes. Tot això ha de falcar la lluita institucional, que és l'espai on tenim major visibilitat, però que també és l'espai amb majors limitacions perquè es tracta d'institucions pensades exclusivament per perpetuar el poder. La CUP han demostrat que no volem privilegis ni prebendes de cap tipus, que no volem comissions per construir hospitals ni per construir CAPs, que nosaltres no estem aquí per robar el poble, ni tampoc estem per representar el poble. Estem perquè el poble pugui participar a les institucions i la CUP està com a poble a les institucions i també avui i cada dia al carrer. Però això no ho podem fer soles. A les últimes eleccions antidemocràtiques de la Unió Europea, en el feixista estat espanyol, en el qual ja portem dues eleccions i n'hi haurà una tercera, grans sectors de la societat catalana aposten per un nou projecte anomenat dels comuns, o de Podem, o de Sí que es pot, o d'en Comú Podem, o el nom que sigui. Gent que creu que un nou projecte pot respondre a les seves perspectives. Però hem de convèncer amb aquests comuns, hem de convèncer amb aquests Podems que trenquin amb aquells que representen la institucionalització i la perversió de les lluites obreres i el moviment veïnal de les darreres dècades. Aquells que necessiten marques blanques per presentar-se a les eleccions perquè, per molt que s'omplin la boca, també estan tacats de corrupció. I aquí ho veiem Innova, on feien de florero els consells d'administració mentre ens estaven robant les arques públiques.
Mentre l'estat espanyol va cap a les terceres eleccions i cada cop el bipartidisme s'enforteix més. Mentre a Europa l'extrema dreta va creixent sense parar. En aquest tros dels països catalans estan parlant de procés constituent, estan parlant de referèndums, estan parlant de sobirania, estan parlant de democràcia. Els comuns, els Podems, argumenten que el procés està liderat per la burgesia, però això no és cert. El procés està liderat pel poble i avui s'ha vist a tot Catalunya. Aquesta gent té el deure d'estar amb nosaltres. Si veritablement volen el benestar de les classes populars, no valen pactar amb PSOEs, no val pactar amb nous partits polítics que són més del mateix. El que cal és sumar-se amb aquest projecte polític, amb aquest projecte que ha de ser liderat per tots i totes nosaltres. S'ha acabat també el temps del processisme, s'ha acabat de fixar terminis que contínuament s'estan ajornant, s'ha acabat de fer discursos i aprovar declaracions. És l'hora de passar als fets. Abans de l'estiu venent hi ha d'haver un gest definitiu de ruptura amb l'Estat. Des de l'esquerra independentista proposam el referèndum unilateral d'independència. Qualsevol altre invent és estafar un cop més a la voluntat del poble que any més i avui un altre cop ha quedat manifesta. Estem obligades a apostar per l'unilateralitat i a desobeir davant d'uns poders de l'Estat i econòmics que ens encadenen a un pacte que només va servir perquè el feixisme pogués continuar dominant les nostres vides. La Constitució de 1978 no té cap mena de legitimitat. La majoria de gent que estem aquí ni havíem nascut ni la vam votar, i si haguéssim pogut votar, haguéssim votat que no. Per tant, no garanteix ni els nostres drets com a poble, però és que tampoc garanteix els drets més bàsics a tots els ciutadans i ciutadanes de l'Estat espanyol, siguin catalans, andalusos, extremenys, de la Rioja o qualsevol altre territori. No oblidem, no lluitem contra aquests pobles, no lluitem contra els castellans, contra els andalusos, contra els canaris, lluitem contra l'Estat espanyol, que també és el que els oprimeix amb ells i amb elles. Davant d'aquesta situació, fem cendra de la seva legalitat i posant-nos a construir un nou pacte social que ens garanteixi la nostra dignitat com a poble i com a classe. Tenim clar que sense la desobediència no hi ha independència. La consigna és clara i la rebem de l'herència d'aquells que tal dia com avui morien torturats i assassinats a Xile l'any 73. Lluitar, crear poder popular! Desobeïm sense por per la independència, el socialisme i el feminisme als països catalans. Visca la Comuna del Camp! Visca la terra! Visca!